Em dic Núria Díez i sóc psicòloga de la ONG Acció contra la Fam, treballant a l'emergència de Nepal pel terratrèmol. Ara mateix estem a Kalikastan, una de les comunitats del districte de Rasua, zona muntanyosa de Nepal. Aquí portem a terme un dels programes psicosocials. Estem treballant amb aquesta comunitat de desplaçats, bàsicament enfocada en dones i nens de la població més vulnerable. I el que fem és activitats de grup, activitats de joc pels nens, i tot això per ajudar-los a superar totes les conseqüències psicològiques que tenen des del terratrèmol. Són moltes necessitats psicològiques i psicosocials que hi ha aquí, i per això seguirem treballant encara molts més mesos per ajudar aquesta comunitat a tirar endavant. Gràcies.